Elena Cebrián, consellera d'Agricultura i Medi Ambient. Bon dia. Hola, i benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. Ja té a les seues mans este projecte? No, encara no. Encara no ha arribat a la Conselleria de Medi Ambient. Quan es preveu que ho faça? Pues això no depèn de nosaltres, però sí depèn d'un procediment que ara està en la Conselleria de Territori i d'Habitatge i han de fer una revisió documental i també d'encaix en diferents plans urbanístics i territorials. I a partir d'ahir és quan ja arribaria a la nostra Conselleria per iniciar el procediment d'avaluació ambiental. Considera que tot això es farà abans que acabi la legislatura, que aquest projecte arribarà a les seues mans abans que acabi aquesta legislatura, abans de maig de 2019? Sí, el projecte arribarà a la Conselleria en els pròxims mesos, però sí que és veritat que tot el procediment d'avaluació ambiental és un procediment llarg, que té molts terminis, és molt garantista, de tal manera que preveu una fase llarga, diríem, de consultes a altres administracions, de participació pública, i això és el que ha de prendre els temps que també estan determinats per la normativa d'avaluació ambiental. Consellera, de la seva cartera depèn l'avaluació d'aquest projecte, que es pugui portar a terme o no. Representa el model de creixement urbà sostenible que defensa el Consell? Així, quan s'analitza un projecte d'esta envergadura, que és un projecte gran i que té certament impactes perquè és una transformació d'una zona, s'ha d'analitzar des de molts punts de vista, per suposar d'esta part d'un model de desenvolupament urbanístic i comercial, també des dels impactes ambientals, els impactes de tot tipus, també territorials, i això és tot el que se considera dins d'aquest procediment d'avaluació ambiental. Ja sé que, com diu, queda molta feina per fer, però així, a priori, abans de posar-se a la feina, a la seva cartera, correspon, representa aquest model de creixement urbà sostenible que defensa el Consell? Això és el que analitzem, i l'analitzem no només des del punt de vista del Consell, que és important, perquè tenim diferents departaments que han de fer una opinió sobre aquest projecte, sinó també l'opinió de diferents administracions, dels ajuntaments també de la zona, perquè quan estem parlant d'un model de desenvolupament urbà o comercial o territorial, el que hem de fer és veure en aquesta participació, tant pública com institucional, veure que totes les opinions es tenen en compte, de tal manera a fer al final una avaluació. I la seva opinió? Nacho Costa ja ha dit que no és fan del projecte. Vostè és fan? És que la meva opinió en aquest cas és una opinió que tampoc pot prejutjar la resolució de tot el procediment. La meva opinió, la meva tasca, millor dit, és garantir que aquest procediment d'avaluació ambiental es fa en tot el rigor, en tota la transparència, que és el que es correspon als que estem com gestors d'aquesta responsabilitat, que és fer un procediment d'avaluació ambiental, que el que ha de donar, primer que res, és seguretat jurídica a tot el món que està i que té un interès de qualsevol tipus al voltant d'aquest projecte. Això ho tenim clar, i disculpe que insistisca, consellera, però vostè representa a molts ciutadans que han votat el seu projecte. El seu projecte contemplaria eixa LICAP en el seu projecte, eixa construcció del macrocentre comercial? Jo crec que el que hem de fer és veure també, tindre una perspectiva àmplia d'aquests projectes i de les experiències que hem tingut similars de projectes d'aquest tipus, comercials, d'oci, que han funcionat o no han funcionat. Moltes vegades no han funcionat i això és el que hem d'avaluar, de veure com això té un impacte econòmic, social i territorial, per suposat ambiental també, en la zona. I sobretot, escoltar a la gent que viu per ahir, que té un negoci al voltant, que té interessos de tot tipus i també un interès d'espai obert. Per això és el que hem de fer. Però vostès aposten pel comerç local, més que per aquest tipus de... Sí, també perquè per la seva implicació en recuperar l'espai urbà, l'espai de vida que dona el comerç local i tot el que s'està fent també perquè és un... Aleshores, això és contraposat a aquest tipus de macrocentre, no?, que s'està projectant a Paterna. I això és el que s'ha de demostrar, en quina mesura un projecte d'aquest tipus pot tindre un efecte sobre el comerç local de les zones del voltant. Podríem dir aleshores, i ja per finalitzar amb aquest tema i passar a uns altres més còmodes, que vostè acatarà la llei, les normes, però que tal volta no es fan, el mateix que ha explicat Nacho Costa.
És que la meva tasca, la tasca de la meva conselleria, dels meus tècnics, cal recordar que tenim un treball tècnic darrere molt important, molt seriós, de seguiment, de garantir que aquest procediment legal d'avaluació ambiental es complís en tot el seu rigor, que és precís. Per això la meva tasca és assegurar que aquest procediment es fa, que s'escolten totes les veus i que se tenen en compte totes les lleis que n'hi ha que complir, en moltes matèries del punt de vista ambiental, per suposat, però també, pues, com ja és conegut, no? De carreteres, d'inundabilitat, la Confederació té molt a dir en aquest aspecte. És a dir, que és un procés tan complex per esta qüestió, perquè n'hi ha moltes veus a escoltar i la meva tasca és fer que això es faci en transparència i en seguretat jurídica. Molt bé, consellera. Gràcies. La seva tasca també era ir a anunciar quin va ser l'aforament d'esta campanya citrícola. Parlava de 3.899.000 tones. Hem crescut respecte a la campanya de l'any passat, però encara estem un poc per davall, un 1,2% per davall de la campanya de fa dos anys. Això a què es deu, així molt breument? Sí, n'hi ha en la producció agrària i en el cítric es comprova que n'hi ha com el que es diu una beceria, és a dir, que n'hi ha uns anys que tenen més producció i l'any següent tenen normalment una baixa de producció. També n'hi ha hagut factors meteorològics, n'hi ha hagut la situació de quan la floració que ha anat bé, n'hi ha hagut una clareo que es diu per part dels llauradors, pues, que afavorís que la producció de cítric de la campanya següent siga millor. També és veritat que hem tingut una situació de pluges i de pedregades ara en estiu o final de l'estiu, que en alguns casos ha fet molt de mal, però també en altres casos ha donat una humitat a la terra i als camps que ha sigut favorable i que esperem que també es noti a partir d'octubre. Ho esperem. Volíem saber també si la consellera, si la conselleria, ja, si la seva cartera ja ha posat, ja dona resposta a les queixes dels agricultors per aquestes varietats tardanes, la Safor i la Garbí, patentades per l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries. Les queixes dels agricultors eren que el rendiment estava sent desastrós. S'ha donat resposta ja? Sí, estem estudiant juntament amb les organitzacions agràries què està passant en aquestes varietats. I el que es veu, primer cal explicar un poquet com se fa un desenvolupament varietal, això porta molts anys, es va fer des de l'IVIA, des de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, i es va fer fa molts anys, se fa unes proves, se fa una divulgació tècnica, ja dic, això és de principis dels 2000, i sí que és veritat que ara, i en determinades condicions locals, aquestes varietats sembla que no estan donant els resultats esperats, però també tenim resultats en altres zones, en altres comarques, que sí que estan anant bé. Per això eren una vuitantena d'agricultors els que manifestaven aquestes crítiques. I estem mirant en ells què és el que ha passat, què és el que ha pogut passar. També hem de tenir en compte que la producció agrària, els cultius, no són una fórmula matemàtica, depenen de moltes qüestions, moltes vegades, que no són totalment controlables. En primer lloc, la climatologia, també les condicions que poden ser d'humitat, de vents en una zona, que poden afectar també la terra o inclús la forma de cultivar. Per això tot és el que estem mirant des de luego sempre en la col·laboració de les organitzacions agràries, que són les que el nostre agent per a tractar i millorar en aquest sentit. En qualsevol cas, cal recordar que el treball de desenvolupament varietal que s'ha fet des de la Conselleria molts anys i des de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries ha sigut molt exitós, ha tingut uns resultats molt bons i no és descartable que en algun cas n'hi hagi unes varietats que no vagin tan bé. Per això és la nostra tasca, estar ahí, veure què ha passat i millorar-ho. Però indemnitzaran aquests agricultors? Això s'haurà d'estudiar. Estan treballant amb... Clar, estem estudiant en aquests escenaris de veure què ha passat i per què no ha tingut aquest resultat esperat una varietat desenvolupada des del punt de vista de l'IVIA. Parlem ara, si li sembla, d'aquesta palla sobrant de l'arròs i d'aquesta opció que han triat enguany de dividir el parc de l'Albufera en dos. Uns arrepleguen, els altres cremen, l'any que ve viceversa, al contrari. És la millor solució? És la solució que ara per ara avui és factible i és la solució que s'ha pactat, s'ha consensuat en el sector agrari, que és molt important, en els arrossers i arrosseres,
en els ajuntaments de la zona i també en els col·lectius ecologistes, no? I també la pròpia conselleria, que si ens havíem compromès a trobar una solució, que ha de ser una solució a mitjà termini, i que anem també fent una revisió de quines són els resultats d'aquesta solució. I aquesta planificació de les cremes alternativa i que va canviant anualment també està acompanyada en tot l'esforç que hem fet des de la conselleria en trobar alternatives a la palla per a que no siga necessari cremar, de tal manera que cada any intentem cremar menys i menys cap a un escenari on només en condicions molt excepcionals per raons de sanitat vegetal o de anòxia en l'aigua de l'Albufera siga necessari cremar, però d'una forma controlada i, com deia, excepcional. També hem fet un esforç en ajudar, en acompanyar els agricultors. Per a aquesta recollida, no? que és la que té un cost més elevat. En quina quantia es va ajudar als agricultors en aquesta recollida? Sí, perquè la qüestió és que des que la palla està en els camps fins que n'hi ha usos alternatius, n'hi ha un cost de recollida, d'empacatge, que és el que està assumint la conselleria, són al voltant de 200.000 euros, que és el que anem a fer, és a replegar la palla i ficar-la a disposició d'aquests usos alternatius, siga per als ramaders, per al compostatge, per a treballs de lluita contra erosió, que també estem treballant en palla, i també estem acompanyant en la part de la gestió de la palla als agricultors en una app, en una aplicació molt senzilla. Que quan estarà disponible? Estem ara en proves per a que quan comenci efectivament, ara a principi d'octubre, la temporada, que pugui ser utilitzable. És molt senzilla, és un tipus semàfor de condicions meteorològiques. Per a saber quan poden cremar. Exacte, quan poden o quan n'hi ha un risc. I quan... Avancem, si li sembla, consellera, perquè sí, tenim molts temes a tractar. No deixem el foc, perquè la Comunitat Valenciana va patir este mes d'agost un dels pitjors, dels més cruents que hem patit els últims 5 anys, i ara, 2 mesos després, ens trobem que els bombers forestals, no hi ha bombers forestals als nostres boscos, com a mínim els dependents de l'empresa pública Atraxa, que demanen millores salarials i demanen també que el Consell impulsi aquestes negociacions amb el govern espanyol. Estan fent-ho? Sí, clar que sí, s'està fent i s'estan estudiant totes les opcions quan parlem d'empreses públiques, com ha sigut Traxa, de la qual depenien aquests bombers forestals, o depenen, i aquesta transformació, això no es pot fer d'un dia a l'altre, cal estudiar totes aquestes qüestions legals i també pressupostàries que permeten fer una millora en les condicions, que és el que el Consell sí que s'ha compromès a fer, una millora en les seues condicions laborals i de salari, perquè fan una tasca encomiable molt important. És molt important, s'ha millorat molt en la matèria de la coordinació des del mando único quan hi ha un incendi, perquè cal recordar que en un incendi actuen molts diferents unitats, molt important que n'hi hagi una coordinació molt efectiva. I si hi ha, Vera, consellera, un incendi avui mateix, no tenim bombers forestals, és el 6è dia de vaga, no es pot agilitzar això, no es pot solucionar més prompte? En qualsevol cas, n'hi ha uns serveis mínims i tenim clar que n'hi ha una garantia des del punt de vista de resposta a aquesta emergència que n'hi hauria. És veritat que la mobilització es fa ara i s'ha d'atendre, s'ha parlat molt en ells, des del Consell, des de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències, i s'està trobant una solució. El que passa és que, clar, no se pot fer d'un dia cap a l'altre, les coses no són senzilles. Una administració que, a més, com la nostra, està arrossegant unes condicions d'infrafinanciació, d'infradotació, també en mitjans humans, que és el que tensiona molt aquestes situacions, però que estem ahí per a trobar una solució quan més aviat possible. Tant de bo, però tampoc es pot fer d'un dia a l'altre aquesta regeneració de les 3.000 hectàrees, més de 3.000 hectàrees calcinades en l'incendi de Llutxent. Com van les tasques de reforestació? Sí, cal ser moderadament optimista. És veritat que va ser un incendi molt greu, un incendi que va ser molt perillós, sobretot per les urbanitzacions que han estat amenaçades. Per això, el primer va ser assegurar la seguretat, valga la redundància, de les persones. Les vides humanes és el primer en un incendi, tant dels cossos d'extinció i de tot el personal que està per allí, i sobretot dels pobles, no? La urbanització i el poble de Pinet, que va estar molt amenaçat. A partir d'ahí ja hem començat les tasques de regeneració de la zona. La reforestació, si ho indiquen els tècnics, es fa un poquet després, perquè la primera tasca que es fa és protegir la zona per evitar erosió. Un bosc o una superfície cremada és molt sensible
a impactes com ara de les pluges o el vent, per això les primeres actuacions de la conselleria en l'expedient d'emergència van dirigides a evitar l'erosió, a assegurar l'accessibilitat en camins que n'hi hagi forestals o agrícoles, no? Perquè pot haver fusta cremada o alguns arbres, i ja des del primer moment, la setmana després, ja havíem fet un estudi en els nostres tècnics i els tècnics del CEAM, molt interessant, a més que és públic, això és molt important, perquè fiquem tota la informació a disposició del públic, de l'interès general. I ja s'està fent un poc és... Ja sé que és difícil posar una data, evidentment, en aquests casos, però ens diu que hem de ser optimistes. Quan podrem ja parlar de normalitat a la zona? Bé, el bosc mediterrani té una capacitat de regeneració molt important i podem esperar, a més, si estem acompanyats per una tardor com esta, com sembla que és esta, en pluges que no estan caient malament, no? Perquè són d'una forma progressiva, si té algunes tormentes o tempestes, sí que podem esperar que poquet a poquet, durant este any, estarem fent observacions d'on n'hi ha una regeneració natural. I a partir d'ahir és quan es fan ja tasques específiques de recuperació, per exemple, del Surar, que és un espai molt important per a la zona i on hi havia un espai recreatiu i de passejos i tal. Els tècnics són, com dic, moderadament optimistes i la nostra tasca és acompanyar aquest procés de regeneració natural, aprofitar, de fet, ja teníem una actuació començada des de març d'enguany, en una zona també de Quercus, de treballs per aclarir i que ha afavorit també els treballs d'extinció. Però no es vol mullar, no vol dir una data concreta. No, és que la natura no segueix una norma estricta. Exacte, i nosaltres anem recuperant. Molt important que ja hem celebrat la primera mesa de concertació post-incendi. És la nostra dinàmica de treballar en la gent de la zona. És molt important escoltar el que diuen els ajuntaments, la societat civil de la zona. També comptem en aquestes reunions amb els tècnics i també la gent d'extinció, que són els que indiquen com preparar una zona primer per a recuperar-se, però també per a evitar que en el futur n'hi hagi més incendis, perquè cal recordar que en aquesta zona que s'ha cremat, s'havia cremat dos o tres vegades en els anteriors anys, en els 90, en els 2000, i això és un poc la tònica del que passa en el bosc mediterrani. N'hi ha incendis i el que hem de fer és, després de l'incendi, treballar per a que se dificulten els incendis futurs. I el que hem de fer també, consellera, un dels seus objectius serà que reciclarem més els valencians i anava a posar en disposició de tots aquest quart contenidor per a residus orgànics. Quan podrem disposar d'ell? Anem a veure. Primer, és molt important que els valencians i valencianes, que ja ho fem, tenim aquest hàbit de reciclatge, i el reciclatge està molt bé, tenim les fraccions que es diuen, no? De vidre, de cartó, d'orgànic, que és aquest quart contenidor, però la primera qüestió que hem de remarcar és que hem d'anar, com diu la directiva europea, la jerarquia de residus, a la primera part, és a dir, el que hem d'intentar és reduir la generació de residus, evitar la generació de residus, per vies tant des de la part del consum com des de la part de la indústria, a allargar la vida útil dels productes, utilitzar més nosaltres el que tenim, i a partir d'ahí ja sí que ve després el reciclatge, la reutilització i l'arribada a les plantes de gestió. Per això el reciclatge està molt bé, estem afavorint un reciclatge sobretot en fraccions separades. Quan més separat està des de l'inici, des de casa, més fàcil, més eficient és el procés de tractament en una planta de residus. I aquesta fracció orgànica és el que, si està separada des de l'inici, des de casa pràcticament, per això aquests contenidors marrons que ja estan en algunes localitats, en la col·laboració dels consorcis de basures i dels pobles, els ajuntaments, estem aconseguint ja que en moltes localitats n'hi hagi aquest quart contenidor marró. Diu que estan en algunes cases, però quan serà de forma generalitzada? Van ampliar aquest nombre de contenidors marrons? Sí, les estem ampliant, estem anant primer... En quina quantitat i quan? Quan arribaran a tots els valencians? Anirà en la capacitat o en la velocitat que puguem acordar en els consorcis. És a dir, també depèn si les administracions locals tenen un paper fonamental i definitiu en l'impuls i l'acord per assumir aquests quarts contenidors. Hem tingut a la ciutat de València, on estem ja dos barris que hem fet experiències pilot, perquè aquest quart contenidor també ha d'anar acompanyat d'una tasca molt important de divulgació i d'informació
als usuaris, que som nosaltres, no? Que els veïns i veïnes, exacte, com utilitzar-lo, què has de tirar, què no, i com fer ahí, no? Però això és un canvi progressiu que anarà venint i cada vegada més hem de ser més conscients, però com dic, no només de la part del reciclatge, sinó sobretot de la quantitat de residus que generem i com fer des de l'actitud individual, també col·lectiva, però des de la individual, com fem per a reduir ese fem, esos residus que generem cada dia. Un dels anuncis, avancem, que va fer el president de la Generalitat, Ximo Puig, en el passat debat de política general, va ser la compra del cim del Penyagolosa. Què suposa això mediambientalment parlant? És molt important, primer, perquè és molt significatiu, té un valor també, jo crec que és sentimental per als valencians, valencianes, per als castellonencs, sobretot, i sí que és una negociació, unes xerrades que havíem tingut, perquè la compra d'una superfície que està protegida, que ara mateix és privada i que pot passar a ser pública, facilita una millor gestió de l'espai, és un espai protegit en el que serà més fàcil si és una propietat pública. També podem fer més activitats de tipus de visites o d'aules d'interpretació del parc, i és sobretot des del punt de vista de la gestió, però també sense llevar-li importància emocional o sentimental a lo que és que el Penyagolosa, una bona part del Penyagolosa, siga públic, siga de tots i totes les valencians. Però es tracta, consellera, de la compra del cim sencer o es tracta d'una part del cim? Perquè tenim en mente que està dividit aquest cim en tres finques, que dos no volen vendre aquesta part del cim de Penyagolosa, d'aquesta muntanya de 1.813 metres quadrats, la segona més alta de la Comunitat Valenciana, però sí que comprarà el Mas de Sanahuja. Però què suposa comprar només una part del cim? Pues un avanç important de tindre una part, com deia, pública, que facilita la gestió de tot el que són les activitats, també en matèria de natura, de vegetació, de fauna, d'interpretació o de manteniment de la pròpia zona, de camins o d'accessos. I també en el MAS pues, estem pensant, valorant, això és una qüestió de diners, i també esperem que a poc a poc, si la financiació millora, també millorarà la financiació per a les polítiques de medi ambient, que han estat molt perjudicades per aquesta situació d'infrafinançament, però això sí, podem a poc a poc també pues en els edificis, les construccions que n'hi ha, aprofitar-les. Obriran negociacions tal volta en les altres dues finques que de moment es neguen a vendre? Continuarem, direm, però això s'ha de fer poquet a poquet i també pues, comprenent les aspiracions o els interessos de la gent que és propietària. Però en qualsevol cas, crec que és un pas molt important d'haver fet esta negociació i hem d'estar contents. Ara esperem que puguem ultimar-lo i a poc també fer una forma més amable, més pública, més al final, al remat, és una qüestió de tots i totes, que els parcs naturals, que la natura és de tots. Consellera, si li sembla, deixem de parlar entre nosaltres i obrim este debat a tota la taula. Donem la benvinguda a Elvira Graullera, a Adolfo Beltrán i a Rosana Crespo. Bon dia. Quan vulgueu, podeu començar. Bueno, yo volia preguntar-li si hem parlat dels residus en el sentit de què fem en les nostres cases, no? I de com els reciclem. Però quan va arribar a la conselleria es va trobar un panorama de gestió de residus bastant desolador. M'agradaria saber com està, diguem, en el sentit estructural de tot el tema dels residus, de la gestió de residus, abocadors, en fi, tota aquesta qüestió, consorcis, hi ha un pla integral de residus també en marxa, no? Sí, efectivament, la política de residus és assegut i ha de ser una de les tasques principals de treball, una de les prioritats de la conselleria. I és veritat que quan vàrem arribar se van trobar una situació molt complicada, en molts casos en subjudice, en situacions complicades, diguem, i també que necessitaven una nova forma d'entrar, una nova forma de treballar en els consorcis, que és una forma entre les entitats locals, també la participació de la conselleria. Hem hagut de fer tots els plans de gestió dels consorcis. N'hi havia una situació que estem també treballant, que és el segellat d'abocadors. Hem tingut abocadors molt grans, molt perjudicials per la salut ambiental i per la salut pública també, que necessiten una actuació d'urgència, l'hem fet. La Murada és un d'ells, en Orihuela, però també tenim tot un pla de segellat d'abocadors molt necessari, que és una tasca
molt difícil, molt costosa, però fonamental per a la qualitat dels nostres espais. No? I sí, tota la necessitat de revisar el Pla Integral de Residus per diverses raons. Primer, també perquè la normativa europea, el Pla Estatal, havia canviat. També perquè el propi Pla de Residus anterior estava invalidat en molts dels seus articles pels tribunals, i per això han hagut de fer una revisió molt important des del principi de tots els seus articles. S'ha fet d'una manera molt participada, comptant en tot el món, principalment a través del CAMMA, que és el Consell Assessor i de Participació de Medi Ambient, i integrant, a més, en aquesta última etapa, tota la nova normativa que hi ha de la Unió Europea en matèria d'economia circular, de treball en els plàstics, evitar els plàstics d'un sol ús, per exemple, ja hem pogut integrar aquestes qüestions. També una línia de treball que hem integrat en la tasca de residus, que és la lluita contra el malbaratament alimentari, que és una qüestió que no només és una qüestió de residus, també és de canvi climàtic, és una qüestió ètica, social, no? de tot aquesta quantitat d'aliments en bon estat que estem tirant al fem. Molta feina per davant. Molta feina, efectivament, tema de residus. Se'ns acaba el temps, consellera. Sí. Molt breu, per favor. Una última pregunta només. Sí. És que tinc curiositat perquè la corrupció tenia molt que veure en gestió de abocadors. De l'exemple de Brugal i dels abocadors de la zona de la Vega Baixa i de l'Alacantí. Això podem dir que la corrupció té les mans ja de... Malauradament, la gestió de residus en molts moments va estar caracteritzada això per casos de corrupció molt lamentables que ens han costat molt de diners als valencians i valencianes i continuen costant. I a més era una imatge molt negativa també de cara, per exemple, al Ministeri i les negociacions que hem tingut en el Ministeri, i ara estem canviant, i de ser una comunitat que tenia aquests problemes tan greus de corrupció, d'una apropiació de diners públics i il·legals, a intentar ser una comunitat autònoma puntera en matèria de reciclatge, moderna, agafant els principis de l'economia circular, de la jerarquia de residus de la directiva. Tots aquests reptes té ara la comunitat, i de segur que la consellera tornarà a contar-nos com van. Moltes gràcies per estar avui aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.